Y en jurídico, que es el Día de la Dona. El Día de la Dona es que alguns països es reuneixen per dir que la dona, pot fer de tot, treballar, i que van dir que el Dia de la Dona Treballadora era el 8 de març. És com que la dona pot fer de tot, pot ser mare i germana i de tot. Pot treballar i com un home. Hola, jo em dic Mauricio i soc de Sisebe. Jo us explicaré com es va fer la obra de teatre. La obra de teatre es va fer que Sisea va anar a nostra classe i ens va dir les actores de Pons que farem una obra de teatre. I tots van pensar que quina obra vam fer. I al final ja hem arribat a una solució. Que la obra es tracta d'això, que una dona treballa tot el dia i les nits i el seu marit no fa res. Treballava però quedó en mal i no fa res a la seva casa. La seva dona treballa tot el dia i tota la nit, arriba a casa i es troba tot el desordenat. I el pare i amb el seu fill li digui al seu pare que perquè si no ordenessin aquest que la mare arriba molt cansada i la seva germana diu que no, que la seva mare ja arribarà i l'ordinarà tot. Arriba la mare i... Ja està, no canvi. No, i... Ordena tot. Hola, em dic Hamilton i soc de Sisebe, a Santiago de Mónica Park. Jo parlaré dels personatges. Aquest és un personatge, la mare. La mare estima molt els seus fills i el seu marit i el seu treball. Aquest és un altre personatge. El pare... Era molt treballador, però quan va agafar estava fent encara d'una casa. La filla també era molt bona, però estava en la mateixa posició que el pare. I el fill, que era jo, estava en la mateixa posició que la mare, que tot fessin una cosa a la casa. Hola, me llamo Paulette, soy de Sisebe y avui us parlaré dels nois i noies que van interferir en una escena. Els meus companys i companyes de Sisebe i Sisea van fer unes preguntes per a la gent. Llavors aquesta gent va opinar, va pensar i va dir el que pensa. Un d'aquests nois i noies vaig ser jo i vaig sentir que la gent va dir moltes opinions seves i aquestes opinions van donar un aire d'interès més i de divertir. Hola, em dic Carlos i vinc a l'obra de teatre. Primer vam fer dos dies de pràctica. Quan vam ja estar dos dies de pràctica, vam anar a la plaça espanyola, hi havia molta gent. I quan vam arribar, tenia molta vergonya perquè hi havia molta gent i a més jo tenia que parlar més perquè jo era el pare. Quan ja vam acabar tot, els nens de xarxa vam parlar una miqueta de tot que vam tenir de la mare. I va fer així fins que s'acabessin. Adéu. Vale. Hola, em dic Aúria i us explicaré les conclusions que hem fet aquí.
Capot. ¿Quiénes son las conclusiones? Quan vam arribar a la plaça espanyola, tots estàvem molt nerviosos perquè hi havia una mica de gent i teníem que parlar davant de tota la gent. Vam estar dos dies fent l'obra i ens va sortir bé per fer dos dies, ens va sortir molt bé i ens vam felicitar molt i ja està. Aquí. Hola,